Moltes gràcies. Bona nit. Hòstia, tu, 200 programes ja, eh? Qui ho havia dit, tu? El Cracòvia dels collons. Ara, no, us diré una cosa. Quan el president era jo, el Cracòvia tenia més material, tu. I el Barça no se n'estava de res. Perquè, clar, ara em direu... Bueno, el tema Bernabéu. Ui, sí, el tema Bernabéu, ui. 3-4 al Bernabéu, ui, que... Guanyar 3-4 al Bernabéu no és res comparat amb el 2-6 de la meva època. Perdó, modèstia per... Ei! No, això va... Presidente! Què passa? Presidente! Què passa allà? Tu mucho bla, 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 porque no coincidiste en la misma época en la que yo era entrenador del Madrid. I què passa? Que em fotràs el ditet a l'ull, tu, tita freda. Em fotràs el ditet a l'ull. Ay, muy valiente desde aquí abajo, pero tú no subes aquí a decírmelo a la cara. Ostras, que subes. Fota'l camp, hòstia, fota'l camp! Pallasso. Què estava dient ara? Ah, sí, que això no és el que era. Ni tan sols aquesta festa és un fiestuqui com els d'abans, tu. On és la música? On és la barra lliure? Bueno, i què passa? Qui ho ha organitzat, tot això? Qui ha organitzat aquest funeral? El Sandrusco? Jo penso que és una festa a porta de l'alta, no? Aquí el que hem de fer és muntar un fiestuqui com els d'abans, sí o no? Sí! Vinga, que apaga el Menda! Suposo que els globus de colorins que m'he passat tota la tarda inflant, no. Els globus te'ls fot pel cul! Escolta, si continues fent tant de soroll, no em quedarà més remei que trucar a la policia i denunciar-te. Troca, troca! Ja no ve d'una denúncia! Llepa't, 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 llepa't! Cuidao, cuidao, cuidao! Això no és veritat. Les meves festes no eren així. Ah, no? No, a les meves festes hi havia més cava i més ties. Que n'aprenguin. Vaig a assajar el meu gag. Sóc el Valentí, el runner. Quina classe.